I continuem i com tots els dimecres eh, parlem de, amb els nostres amics de la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana i amb Som Valenciana per a conèixer i ses seleccions. Tan masculines con femenines que pueden audir así en la comunidad y amparades, per suposat por la nuestra Federación. Gui en acompanya acompaña, en este caso, el responsable y coordinador de esa Sección Valenta, que se encarga del fútbol femenil a esa Federación de Fútbol de la Comunidad Valenciana. Ella es con Egud, futbolísticamente con Menchi... ¿Qué tal? Buena Vesperada, Menchi... Bienvenido a este, a este programa, así a Levante Televisión. Hola, Juanma. buenas Vesperada. Muchas gracias. Bueno, más de todo, y parrand de actualidades, sabe BMCN y matches de la Selección Española. una jugadora del València, Ana Torrodà, uh -huh. eh que ha debutat, desde aquí si la nostra felicitació, però confirma no el protagonisme del futbol valencià eh en este cas en isa selectió absoluta femenina, no? Sí, així és. No? Si, si fem la vista enrere, eh, la, la trajectòria que porta la selecció espanyola últimament és increïble. Eh, són molts partits sense perdre. I el bo d'aquesta selecció nacional és que aquells jugadors que, que destaquen o que, o que estan a un nivell eh, prou, prou bo, no passen desapercebudes per, a, per al seleccionador Jorge Vilda. No? És una selecció que fa debutar a moltíssimes jugadores, com és el cas d'Anato Rodà, que està fent una temporada, ja la passada el va, va fer espectacular. Eh, és una jugadora que, que prové de, de l'Espanyol i, sí. que, i que ha donat una, un salt de, cal, de qualitat al, al València i era mereixedora d'eixa de, de, ixe, de cridar per banda de, de Jorge Vilda i, i així n'ha segut i ha debutat. No? Pense que, que com altres jugadores que estan debutant a més a més, no només ha anat a rodar, no? És una selecció absoluta on està Sandra Paños, que, sí. que procedís valenciana, on està Ivan Andrés, eh, Esther González, eh, Alba Redondo, vull dir, n'hi ha molta participació de la comunitat valenciana i això parla pues, pues, bueno, de la bona salut no? que, que viu sí. el, el futbol femení. Pensa que, que és molt important i molt difícil el que està aconseguint aquesta aquesta selecció nacional absoluta. Ara parlem de més assumptes, menxi, però afecta positivament, m'imagino, per un costat el salt de qualitat que ha donat el llevant d'unes temporades enrere, ara mateix, de fet, ja s'ha aconseguit la classificació per a, per a la Champions, el València, que està ara mateix, va involucrar-se en la selecció femenina dins de l'estructura del club, ja no només en la fundació, i l'ascens del, del Vila-Real, no? Jo crec que és una gran notícia, no?, així en la comunitat que n'hi ha gent, o n'hi ha eh, tres equips, no?, en la màxima categoria. Sí, Aixina no és, parla de la bona salut, com dic del futbol femení valencià. Eh, eh, jo sempre dic que els clubs valencians fan un treball excepcional. Eh, el Llevant i el València pues, bueno, estan ja consolidats en, en la Lliga Iberdrola, han fet una bona temporada els dos, els dos equips. El Vila-real ha aconseguit el seu objectiu en, en molt de treball en molt d'esforç. La veritat és que jo és un projecte que conec bé i venen de, de molts anys enrere de, de lo més baix i han anat sí. a poc a poc. I, bueno, i añadir a lo que has dit que, que este cap de setmana el Elx, club de sí. futbol, va jugar el partit de, de anada de per ascendre a la categoria, a la segona, a la segona categoria. Divisió, sí, sí. I, bueno, encara falta la tornada, però el resultat va ser de 5 a 0 a favor, no? O sea, molt, eh, molt eh, mal han d'anar les coses, molt, no? Molt mal es té que donar, però, bueno, creuarem més dits, però, però, bueno, sí que és important, doncs, pues, eh, que has dit, no? Tindre tres equips de la comunitat valenciana en la màxima categoria, diu molt de lo, de lo bé que se treballa a la comunitat valenciana. I tot això hem marcat en aquesta notícia que van conèixer ahir del Consell Superior de l'Esports, que va anunciar la professionalització de, de la primera divisió, almenys del de moment de, de, la primera divisió femenina. Eh? Mm. Una bona notícia. Una bona notícia. Tot el que siga per a millorar el futbol femení, sempre eh, pas a pas, sense anar eh, ni massa espai ni massa de pressa, no? eh, pas a pas, eh, a que tot el que s'ha aconseguit fins ara no, no es perga tot el que siga a sumar és, eh, és bo i bueno, això, evidentment, de, pues és un, un salt de, de qualitat. Hem parlat un poc de l'Eli, no? d'aquests jugadors que ja estan consolidats. Com tenim menys la pedrera? Com tenim mm. aquests jugadors que s'estan formant, que estan creixent ara mateix? Bé, bueno, pues des de la Federació Valenciana de Futbol de la Comunitat Valenciana i en aquest cas des de, de l'arribada de, de Salva Gomar a la presidència i la nova junta directiva i, des de la creació de, de l'àrea valenta, el primer objectiu que, que es van fixar és el de, el de reestructurar les categories uh -huh. eh, però, bueno, per aconseguir una major competitivitat i això repercutiria en la millora de, de, dels clubs, en la millora de les seleccions autonòmiques. Sí que és cert que, que bueno, portem un any i mig per la pandèmia Complicat, on s'ha eh? tingut que, que aturar un poc eh, este, este projecte no? o esta, esta fulla de ruta però bé, bueno, a poc a poc anem creixent, no? N'hi ha més grups, n'hi ha més equips. En guany hem tingut ja la novetat de tindre dos grups de categoria infantil, que fins ara no havien existit, quan la, la, bueno, la, però el que estava programat en, en principi era a veure si hi ha un grup, finalment tinguem que fer-ne dos, perquè la demanda va ser prou, prou gran. I, bé, bueno, ja anem a veure la sorpresa de, de lo que se trobem ara, no? que estem un poc eh, al final d'este malsomni no? de, la, de la pandèmia. Sí. No? no sabem els equips que s'escriuran, que s'escriuran sobretot en, en les categories de base, però bueno, és continuar en la, en la mateixa fulla de ruta on la deixarem val? per aconseguir tindre una estructura de categories acorde a lo que la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana de, eh, necessita. No? Nosaltres, m'has parlat del Llevant, m'has parlat del València, m'has parlat del Vila Real, per suposo, són clubs de la comunitat valenciana, però nosaltres no només hem de pensar en el Llevant, en el València i en el Villarreal. Nosaltres hem de pensar en l'Elda, hem de pensar en el Sant Lorezo de Castelló, hem de pensar en el Xest, hem de pensar en el Paiporta, hem de sí, sí, sí. pensar en, en, en Catral, hem de pensar en, en tots. No? I, I al final, quan, quan competisses, evidentment, aquests equips de xiquetes eh, no tenen el nivell que tenen a lo millor els, equips de clubs professionals, no? I això passa en el masculí sí, sí. i comença a passar en el femení i és un símptoma de que estem, estem creixent, no? Aleshores, el que tenim que fer nosaltres és velar per, per 254 clubs que actualment tenen secció femenina i intentar que tots puguen competir. I en aquesta línia estem. S'han vist, com he dit, pues, bueno, un poc, eh, eh, pues, malgrat este paró que hem tingut sí, sí, sí. per la pandèmia, però retomarem immediatament la, la fulla de ruta per, a, per aconseguir eh, que totes les categories siguin competitives i, i aplegar aquesta restauració que, que se culminarà en, en una, una categoria per cada, per cada edat. Parlant d'agenda, eh, crec que tenim previstos entrenaments de fet esta mateixa, esta mateixa setmana, no? Sí, bueno, han pogut fer el que han pogut fer en guany, des de la federació sempre la, la predisposició ha sigut el eh, que es puga fer en totes les mides de seguretat necessàries que, que es fera, Val? I en aquest sentit, bueno, no han pogut fer seleccions autonòmiques, però sí que han pogut fer-ne eh, seleccions provincials. Val? Uh -huh. Aleshores, hem fet una sèrie de seleccions provincials, tant en Castelló com en Alacant i en València. Sí. Eh, culminaran en, en un triangular en, en Moncada, en el poliesportiu David Casinos. Eh, pues bueno, en un triangular en una selecció de cada, de cada província i bueno, per exemple este cap de setmana també tenim les finals de les Copes Valenta de Lliga Reto i, de, i de Lliga Nacional, que també bueno, pues, doncs tots els anys han fet copes per a totes les categories, però per la pandèmia no ha pogut ser en per a, per a futbol base. I a més a més, bueno, el dia 27 eh, jugarem un triangular junt dos dues comunitats autònomes. Com en Almansa, som... no? Sí, en Almansa, com són le, les federacions amigues de Castilla-La Manxa i, i de Múrcia. No? Anirem allà en una selecció eh, a de, de primer any i una selecció infantil de primer any a, a disputar per a que les xiquetes puguen tindre pues bueno, eh, un al·licient eh, després de tot el que han tengut que, que passar no, durant, durant aquesta temporada. Que jo destacaria que el més important ha sigut el complir l'objectiu de poder finalitzar les competicions. Vas veure eh, una, unes declaracions per a mi cridaneres que vares fer i que jo estic d'acord, on vares destacar per un costat que eh, el que volies era que n'hi hagueren clubs eh, femenís, no només equips, no? Eh, jo crec que n'hi ha gent que a lo jo, a lo millor no pot en entendre aquestes no? Estes paraules, però voldria precisament que, aprofitant que estàs així amb nosaltres, que pogués explicar-ho. Bueno, explicar et podria ficar un exemple, eh, bueno, sense anar més lluny, eh, eh tenim per exemple el Fènix Moncada, sí. el Fènix Moncada és un club femení que té equips en totes les categories, val? Eh, futbol 8, infantil cadet i amateur. I amateur. Val? És un club estructurat, Cuanto un club en crida y en digo, es que Wickfair hacer un femení, cridades de este, eh, todas las semanas. Mial, eh, ¿no? ¿no? Pero es que no es, es que Wickfair hacer un femení. No, no, pero yo Wickfair hacer un femení de, de pachuaria en rechonal y poder puchar autonómica. Bueno, a eso es con sol dir el, el, el refrán: ¿no? pampa, wii fampa de más. Pero chicas se harán mayores disarán el fútbol, si una se en va a un altre equipo, igual, altres se en van en ella, si el entrenador o entrenadoras es, es marcha, lo matéis. Aleshores, eh, no és el mateix que començar des de baix, començar des del futbol cuit i anar creixent en la, teua, la teua matèria, no? el que tu has anat perfilant des de, des de xicotetes, en els valors que has anat inculcant, eh, bueno, al final acabes tindre una estructura de 3-4 equips que ja són un club de futbol femení. I aquesta estructura te, per, te moltíssimes coses. Pujar una xuaora que, que tinga més nivell a una categoria superior. Eh, agafar i, i reestructurar-les per edats, com també, per exemple, el, el, cas del Marítim, ho faixina, o el cas del Mislata, també ho faixina, però eh, perquè ara estiga de moda el futbol femení i estiga crisquent, que és, que és una notícia boníssima, el fet de... Jo vull tindre un equip femení en el meu club. Bueno, yeah. jo no. pues de tindre un equip femení que siga el que entrena a les 9 de la nit, que l'entrena el pare d'una xiqueta, que tal, jo penso que tot això té que quedar ja enrere, de fet, pense que a poc a poc han quedat enrere sí. i que se li dona la, la mateixa importància perquè, bueno, és que prova de, de que això té, té valor és eh, el partit de la selecció espanyola d'ahir. Sí. Eh, mai en la vida se li havia guanyat a, a Dinamarca. A més a més, en, en una selecció en, en algunes baixes comportava Jorge Vilda i atrevint-se a, a fer debutar eh, sí, sí. jugadors joves, com ha sigut el, el cas d'Anato de, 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 del València Club de Futbol. Mm. Aleshores, eh, per aquest motiu és important tindre clubs, no equips, perquè els clubs continuaran claro. i existiran. Els equips poden tendir a desaparèixer. El procés de competició que comentes és un procés llarg, ens queda encara molt o no? Bueno era una, un, un procés o un pla estratègic a quatre anys, s'han vist eh, aturats per la pandèmia, eh, no podem ara de reprendre-lo o optar per dir a posar allà traguem la, la competició infantil i traguem la competició cadet no podem fer-ho perquè no sabem els equips que anem a tindre inscrits després d'aquesta pandèmia. Val? Aleshores, aquesta temporada continuarem amb aquests dos grups d'infantils dins de la, de, la, de la categoria cadet infantil per a facilitar que si un club té més xiquetes infantils puga participar en un grup infantil i si un, un club té menys xiquetes infantils i més cadets puga optar a, la, a un grup infantil cadet, Vull dir, més, po més possibilitats per als clubs. I anirem caminant cap a la següent temporada, que serà la 22-23, per tal de crear aquesta categoria infantil i ja tindre una cadet juvenil, una categoria cadet juvenil en xiquetes més majors, que ja no són xiquetes, perquè a partir de 14 anys les xiquetes pues, porten un desenvolupament tal vegada un poc més accelerat que els xics i poder eh, competir més de tu a tu tots els equips. No? Com te dic, la nostra obligació és velar per els interessos de, de tots els equips, eh, del Vétera, del Vienza, del Fénix Moncada, sí, sí, del València, del Llevant i del Villarreal. Eh, per anar ja acabant de menys, ¿Cuánta gente conforma un poco el teu equipo. Tú eres el cap visible, pero ¿cuánta gente ni a Darre Bueno, Valenta es eh, el área de fútbol femení, pero el área de fútbol femenil recubre muchos aspectos, ¿no? Vale, pues bueno, en el tema de selecciones eh, tenemos a Santi Triguero que es seleccionador sub17, Ana Gómez sub12, eh, Alicia Moreno seleccionadora sub15, Eugenia Soto técnica asistente, entrenadora de porteros, eh, fisio. Ahí son cuántas lo que referís a hacer. convocatòries, a més a més també la promoció del futbol femení en col·latges, els eh, clínics, les tecnificacions, aquest és el grup de gent que ho realitza, no? però després també estan les competicions, no? el director de competicions, Víctor Jiménez, eh, en l'apoll de, de Juan B. Eh, Muñoz, uh -huh. que, que és el secretari del comitè de competició, eh, i, bueno, i a partir d'ahí eh, pues, eh, tot el que, lo que engloba les competicions en si, sí, no? Eh, i, i tal, eh per supòs al cap de tot això, Salva Gomar, en la seva junta sí, directiva sí, sí, sí. i el nostre secretari general, eh César Calatayud, però bueno, jo sóc un poc eh el que el que dirigís, el que coordina, però també de dir que qualsevol cosa que plantege per a la millora del futbol femení, ja sigui una activitat, una iniciativa com ara la de Valenta visita tu, tu col·legi. Sí, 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 que han fet més de quasi ha estat molt bé. Sí, vora, tico, vora, tico, vora tico. 40 centres han visitat bueno, jo això quan t'ho planteja el secretari general i el president, que és al final qui té l'última paraula, jo sempre toro bé un sí per resposta, no? <laughs> I les portes sempre, en aquesta federació, i les portes sempre estan, sempre estan obertes i això fa fàcil el, el treball del dia a dia perquè te permetís anar avançant i, i bueno, i tot el que siga per alimentar el creixement del futbol femení, doncs pues, benvingut siga. Pues això, en això es, ens, anem a, a quedar. Menxi, que ha sigut un autèntic plaer, que hagis estat així amb nosaltres i que, i que esperem veure pronta de nou per així. Eh? Moltíssimes gràcies i molt agraït per, perdonar donar-nos l'oportunitat d'espondre de, de el nostre treball. Gràcies a tu. Adeu. Gracias.